mai ningú encara. El cantarem aquí per primera vegada. Un romanço dedicat especialment als 400 anys de Caramelles de Sant Julià. Arriba el moment, per mi, per tots plegats potser esperat, de poder-vos oferir un romanço que ha estat dictat especialment per una diada com avui. El romanço de les Caramelles del Roser de Sant Julià de Vilatorta amb motiu de la celebració dels seus 400 anys d'existència. Pensar només una mica que aquesta festa, perquè es pugui fer al llarg de tants anys, porta sempre molta feina. O sigui que d'alguna manera tant els que ensengen doncs porten bastants mesos durant l'any. De totes maneres, hi ha un dia que és el que brilla, el dia de la Pasqua Florida. Dia de Pasqua Florida que floreix el món sencer, floreixen les caramelles del Roser. Els carrers són buits encara quan són les 8 del matí. Ja es forma la comitiva i es preparen a sortir. 40 caramellaires, 7 o 8 músics sonant, darrere 3 cistellaires i poca gent al voltant. Tots cap a llarga i valora, de cop alteix el barret. Burro complementa el vestuari establert. I a mida que els roig canten, es van obrint els portals, finestrons i gelosies, porticons i finestrals. A poc es desperta la vila i el vilatany, amb la mateixa tonada que ara fa 400 anys. I en seus vols del migdia ja tothom és al carrer, i és tota una gentada que escolta els goigs del Roser. Per racó porta els cantaires, molta gent a mig camí, treu galetes, carquinyols
oli i algun porronet de vi. Una parada obligada i que l'any s'ha de fer la capella del col·legi de la Verge del Roser. Després de missa a l'església plena d'una gernació, canten goig i caramelles entorn de l'altar major. Per finir l'itinerari i deixar tothom content, es fa l'última cantada davant de l'Ajuntament. I cada any per tal diada, a més dels goigs del Roser, s'estrena una peça nova que expressament s'ha fet fer. Com que cap d'aquests cantaires té l'ofici de cantar, després d'anar del que es troben i comencen a assajar. La tècnica cal suplir-la amb esforç i germanor i grans dosis de paciència del mestre Manel Marçó. Si haguéssim d'anomenar-ne els que han fet algun treball, en pro de les caramelles no s'acabaria mai. Però hi ha una excepció obligada, ni que sigui molt breument, cal parlar d'un personatge que es mereix un monument. Sembla que en els pobles només, o en els llocs, només hi pugui haver monuments pels grans polítics, pels grans estadistes, per les persones que han figurat molt. Aquí ens agradaria, amb aquesta peça, i això tampoc no és pas inventat nostre, sinó que recull simplement les dades que ens heu estat donant, doncs un homenatge a tot un personatge d'aquí Sant Julià. Tothom que sigui d'aquí, la figura encisadora d'Anna Victòria Aromí, un minut de naina xica, que és com la coneix la gent. Si es parla de caramelles, d'ella caldrà fer-ne esment. Mano de baixeta i prima, pròctima com la Canyell. Ella per les caramelles feia sempre el que calgué, que cada any abans de Pasqua, sempre a peu per aquell indret, recorria les masies buscant capes i barrets. Tot a punt ella ho tenia, a casa seu calia anar, i allí es feia la beguda abans de sortir a cantar. I un cop passada la Pasqua li calia retornar,
vostra hospitalitat, la vostra reunió. I que compteu amb nosaltres, amb el que compteu aquí, que és una Catalunya cada any és una mica millor. Perfecte. Gràcies. Molt bé. Llavors, i com a record que tingueu de l'estat del nostre poble, tot referent als 400 anys de les Caramelles, el caset i una reproducció del monument que es dedicarà a les Caramelles, que és tallat per moltes gràcies. l'escultor que tenim aquí, Jordi Pallàs.
Thank you.
deixeu el vostre lloc, segueu. Així podrà anar tot amb més ordre i més fàcilment.
bez nosa.